Agriconsa va obrir les seues portes l'any 1990 i amb motiu del seu 25 aniversari el president de la Generalitat Valenciana, Alberto Fabra, ha visitat les instal·lacions de l'empresa ubicada a Algemesí. Una empresa al servicio de los agricultores y sobre todo de las cooperativas del campo valenciano. Y hay que felicitar 25 años después a los que tuvisteis el coraje y el acierto de tomar esta decisión. Una empresa que apoya la producción, se basa en la transformación y en la comercialización de los productos y, desde luego, un ejemplo de cómo se tienen que realizar las cosas. Agriconsa fou constituïda amb la participació de la Generalitat Valenciana, la qual actualment conserva el 33% de la titularitat. L'aposta per l'entitat l'ha reafirmada el president de la Generalitat Valenciana en la seva visita a les instal·lacions. Hoy os digo que la desinversión en Agriconsa no es prioritaria para la Generalitat y que vamos a seguir estando con vosotros para poder seguir construyendo una gran empresa a servicio del campo valenciano. La conjunción administración-empresa tiene en Agriconsa una fórmula excepcional de éxito que hoy ya la avalan los 25 años de actividad que ahora celebramos. Fórmula de éxito muy demandada en otras comunidades autónomas. La principal activitat de l'empresa és l'elaboració de conserves de fruites i sucs no concentrats a partir de productes frescs del camp i conserves. Està integrada per una moderna i sofisticada planta dotada d'avançada tecnologia. Agriconsa s'ha convertit en un referent a nivell nacional i internacional. 140.000 tones de cítrics i altres fruites transformades. Més de 1.000 operaris en plena campanya de fabricació. 48 milions d'euros de facturació. 3 milions d'euros de beneficis abans d'impostos. Un passiu amb el 80% de recursos propis. Xifres de l'últim exercici que il·lustren el nivell actual d'activitat i solvència econòmica d'Agriconsa. L'alcalde d'Algemesí, Vicent Ramon García, ha acompanyat a Fabra i el conseller d'Agricultura, José Tiscar, durant la seva visita a les instal·lacions.